Quin ordre segueix aquesta seqüència? 5, 2, 9, 4, 7, 6, 3, 1, 8. Val? A partir d'ara, guanya el primer que l'endevini. Va, tu, sí, a veure, quin ordre segueix? No és un ordre de números, sinó de lletres, no? Comença pel 5, 2, per la C, D, N, 9... M'estàs dient que és un ordre alfabètic? Correcte. Sí, senyor! Com ho tenim, company? El tenim, és ell. Aquest és el guanyador. És ell. Un moment. Quin companyerisme que hi ha. Veig hostilitats. Quin companyerisme que hi ha, Veig hostilitats. Escolta, ho has endevinat? Has trigat molt? Sí, bueno, diguéssim que des que l'ha posat fins que l'he endevinat és el que he trigat. O sigui, res. Bueno, un minutet. Perdó. Doncs el guanyador l'hem de tractar com cal, com es mereix. Fes el favor, vine cap aquí, et posarem la nostra hostessa particular, la banda, que et certifica com el tio més llest de Catalunya! Molt bé! La copa... La copa. I el ram de flors, no? No te'l quedi, xata. La noia també, no és? No, la noia no. Molt bé. Vols dedicar aquest trofeu? Sí, dedico aquest trofeu als meus companys de l'obra de teatre musical 1000 anys en 10 dits, de la història dels 1000 anys de Sant Feliu. Ja que em dones l'oportunitat, tio, aprofito, vull dir, ja si m'entens. Aquí tothom aprofita per fer promo, tio. Tu no tens res per promocionar? No. Tinc una cosa, però no la puc ensenyar. Vale, perfecte. Doncs moltes gràcies. I jo crec que per concloure aquest acte d'intel·ligència no hi ha res millor que, senyors i senyors, una actuació d'aquí, de los mojinos escocíos. Compañeros, cuando queráis.